Doncs iniciem, comencem. El setè aplec per la independència. Set anys després de la primera consulta per la independència. I s'ha escollit com a lema, tal com ens ha dit en Jaume Rossell, com a lema de l'aplec, el moviment unilateral Independència 2017. Unilateral. Perquè ja que la independència, aquest procés, va doncs, per etapes que anem assumint i anem introduint nous conceptes, i ara el concepte és unilateral, perquè ja és hora d'acceptar que la independència no serà negociada, i si hi ha algú que es creu que serà negociada, doncs li donarem micro i que ens ho expliqui a tots, a veure si ens convenç. I per tant hem d'acceptar que la independència no serà negociada, que l'hem de fer nosaltres sols. I ara bé, doncs, quan es realitzarà la desconnexió? Com farem la independència? Doncs per resoldre i aclarir aquestes preguntes, hem proposat aquest debat amb diverses aportacions que d'entrada no tenen per què ser excloents, tot i que hi hagi diferents punts de vista, no tenen per què ser excloents, entorn a la unilateralitat. Tal com he dit, les preguntes pel final. Llavors, a continuació, presentem el primer ponent, el senyor Salvador Cot, periodista i director del diari digital Món.cat. Ha treballat a mitjans de premsa escrita com el Diari de Barcelona, El País, i en mitjans com Televisió de Catalunya, Televisió Espanyola, RAC1 o Catalunya Ràdio. Entre el 2010 i el 2015 va dirigir el diari Nació Digital. El 2004 va formar part del Comitè Professional de Televisió de Catalunya, on va denunciar la interferència partidista en l'estructura i nomenaments dels mitjans de titularitat pública. Avui el tenim aquí entre nosaltres per parlar-nos sobre precedents unilaterals. Per favor, senyor Cot. Sí. Ara sí que em sentiu. Hola, eh? Unilateralitat, que és el concepte de moda en aquest moment del procés, i és el concepte de moda per raons òbvies, no? Perquè és que queda molt poca gent a la Colau o a la manifestació. Vol dir que jo crec que queden pocs ja que tinguin aquesta confiança en, en un procés pactat. Però el fet de la unilateralitat és intrínsec a la política mateixa. O sigui, la primera DUI en la nostra història la va fer Guifré el Pilós, i la va fer de forma unilateral, és a dir, no va anar a consultar els carolingis sobre si havia de succeir-lo no sé qui o no sé qui. Va fer una acció, li va sortir suficientment bé com perquè a partir d'aquest moment doncs, el que aleshores eren els comtats catalans que constituïen alguna mena d'entitat política doncs funcionessin a partir d'aleshores com un estat independent, com un actor més, com un subjecte polític amb rellevància internacional. No? Doncs això és la manera que d'alguna forma doncs, totes les... És igual, això ho va fer Guifré el Pilós, i si voleu ho va fer Don Pelayo a Covadonga amb l'ajuda de la Mare de Déu, no? Que també va ser una acció unilateral contra els àrabs. Per tant, unilateralitat no deixa de ser acció política, i aquesta acció política es pot aplicar a tots els àmbits de la cosa pública i, com és natural, també en la delimitació de les fronteres dels estats. Declaracions unilaterals en el sentit modern, que nosaltres podríem entendre, se n'han fet moltes. Jo tinc un llistat aquí que me l'he estudiat perquè, com que el Ximenis em va encarregar aquesta feina i jo faig el que diu ell, doncs n'hi ha hagut moltíssimes. Jo crec que la més influent de totes és la de 1776, que és la dels Estats Units. Per què? Perquè, a diferència de Guifré el Pilós, en aquell moment els representants dels 13 Estats Units d'Amèrica d'aquell moment no només fan una acció unilateral política, sinó que a més expliquen el per què. O sigui, demanen al món que se'ls reconegui com a subjecte polític i explica per què. I per què prenen aquesta... i justifiquen, no? Per què prenen aquesta decisió. I en la justificació hi ha moltes raons, diguéssim, que no són exportables ni en el temps ni en, la raó política. Però, per exemple, una de les coses que diuen és que se'ls ha negat l'aprovació de lleis que són convenients i necessàries pel bé públic. És a dir, que l'imperi britànic no fa
coses que són convenients i necessàries. També diuen que han dissolt les cambres de representants en diverses ocasions, ells. No? També diuen que han fet, tota l'estona es refereix a l'Imperi Britànic, no? Que els jutges depenguin únicament de la seva voluntat. I hi ha un dels motius, a més, que jo crec que és molt exportable, és que diuen és que aquesta gent han creat una gran quantitat de noves oficines enviant un eixam de funcionaris per assetjar i empobrir el nostre poble. Per tot plegat, prou. I nosaltres demanem al món, és una declaració molt influïda per la Revolució Francesa, pels drets de l'home, però en el sentit modern és la primera que efectivament justifica. O sigui, diu, no és que nosaltres haguem fet això i com que hem fet això ja som un subjecte independent. No. O sigui, demanen al món que els hi reconegui la justícia de la seva acció. A partir d'aquí se n'han fet moltes, cadascuna és diferent de l'altra, amb unes circumstàncies diferents, Albània, Irlanda, Israel, que té totes unes altres connotacions al 1948, Rhodèsia, que és l'actual Zimbabwe, al 1965, però amb un règim d'apartheid que tampoc no va sobreviure, Bangladesh, n'hi ha algunes que, per exemple, no fan aquesta justificació i per això probablement doncs, no han estat reconegudes mai. La part turca de Xipre, en el moment en què ells, el 1983, formalment es constitueixen en un estat, però no els hi reconeix ningú perquè tothom interpreta que no té justificació més enllà de la presència de l'exèrcit turc ocupant una zona de majoria turca. N'hi ha més, com de resultes de la implosió de l'antiga Iugoslàvia, Eslovènia i Croàcia, de resultes de la dissolució de la URSS, n'hi ha moltes, la independència de Kosovo també, 2008 de Sèrbia, n'hi ha algunes altres que si són reconegudes és per la pura força d'algun exèrcit, com per exemple, tots recordareu Crimea el 2014, que es va fer un referèndum, però que tothom entén que aquesta acció era tutelada, o sigui, no tenia més justificació que la força de l'exèrcit rus. No? Hi ha una qüestió important en aquest sentit, que és que a Kosovo, que va fer la seva declaració el 17 de febrer de 2008, es va fer en un parlament en el qual els diputats pro-serbis no hi van assistir, o sigui, no donaven legitimitat allò, i tot i així hi ha una sentència de 2010 del Tribunal de l'AIA en què literalment es diu que el fet de la unilateralitat en si no vulnera cap de les lleis internacionals. És a dir, el Tribunal de l'AIA afegeix una cosa més, una dada més, que és que no només la independència unilateral s'ha de justificar, sinó que a més s'ha de fer d'una determinada forma, que vol dir sense un ús il·legal de la força. O sigui que si es fa en uns determinats procediments, la unilateralitat en si no és il·legal des d'un punt de vista de dret internacional, sinó la forma d'aconseguir-la. I això és el que, per exemple, crea dubtes en el cas, posant per cas, de Crimea, o en el cas de Xipre, la part turca de Xipre, que crea dubtes perquè efectivament hi ha un ús de la força que no està justificat, és a dir, no és, ni es justifica per si mateixa l'acció, sinó que a més hi ha una utilització evident de la força que no deixa que aquest reconeixement es pugui atorgar de forma fàcil o de forma convenient des d'un punt de vista democràtic. No? Clar, jo sóc periodista i el que jo m'he fixat molt en tots aquests anys del procés és quina ha estat l'evolució de l'opinió pública internacional, com a mínim dels mitjans de comunicació internacionals, que són els que han anat adquirint interès pel procés català al llarg dels anys, a mesura que s'ha anat convertint en un foc d'atenció informativa internacional. I és veritat, i tornant a la declaració dels Estats Units, és veritat que els catalans, durant tot aquest temps, hem fet un esforç de justificació de les nostres raons. I el que al principi era vist molt com una acció egoista d'una regió rica que no vol pagar impostos o que vol pagar menys impostos,
i el que al principi teníem una imatge molt de Lliga Nord, de rics que no volen ser solidaris, això amb el temps és una imatge a més que s'ha fomentat molt des d'Espanya, no és gratuïta, eh? Però també és veritat que des del catalanisme polític, des de l'independentisme, s'ha utilitzat molt l'argument econòmic perquè és un bon argument intern per la societat catalana. És a dir, si nosaltres ens aniria millor sense aquesta solidaritat obligada, excessiva, desproporcionada. Aquest argument, que és bo a nivell intern, és dolent a nivell internacional. I que si nosaltres el que volem és pagar menys impostos o que els nostres impostos es gastin d'una altra manera, això en si mateix no justifica plenament una independència. I això és el que al principi, el focus dels mitjans de comunicació internacionals, cadascú des de la seva cultura política, eh? No és el mateix els anglosaxons que els francòfons o que els orientals, no és el mateix. Però tot i així, això que al principi era vist així, a hores d'ara ja no és vist així. A hores d'ara, i sobretot des de l'exemple escocès, no hi ha des dels mitjans de comunicació internacional aquesta pressió, o sigui, la pressió és una mica la inversa. Per dir-ho així, i amb totes les salvetats que s'hagin de fer en cada cas, d'alguna manera l'opinió pública internacional, europea, els mitjans de comunicació, el que voldrien és que efectivament féssim un referèndum i el perdéssim. El que voldrien és això, perquè els hi sembla la millor manera de solucionar el conflicte polític. És a dir, el que els hi diuen, editorials, comunistes, cada vegada que es posa d'actualitat a la qüestió catalana, el que venen a dir-li a l'estat espanyol és feu el referèndum i guanyeu-lo. Teniu un estat, deveu tenir arguments, si es queixen dels trens, doncs poseu-los i trens i feu el que sigui i no emprenyeu. No? Ja està, i quedarà solucionat el tema d'aquesta manera. La immensa avantatge que tenim nosaltres és que jo crec que l'estat espanyol aquesta oferta no pot fer-la, ni que vulgui, perquè el règim del 78 no és reformable. I ara ens n'adonem amb aquest bloqueig que jo crec que derivarà cap a unes terceres eleccions. Les elites de Madrid, o sigui, les empreses de l'IBEX, que al capdavall són les que manen, són massa dependents del BOE, perquè viuen del BOE, i aquest BOE necessita els calés que bombeja del drenatge de calés que venen des d'aquí. I això és una acció, no només això, sinó que políticament és imaginable que el PSOE doncs pugui fer alguna mena de reconeixement de tipus simbòlic nacional, i també és imaginable que el PP pugui donar, entre cometes, algo més de calés. M'estic referint a la tercera via, eh? Però no és imaginable ni que el PP faci algun reconeixement simbòlic, polític, nacional, ni tampoc és imaginable que el PSOE solucioni el tema del dèficit fiscal, entre altres coses perquè el PSOE, hi ha una senyora a Andalusia que es presenta a ella mateixa com la garantia de que això no passarà. Total, resumint-ho, és a dir, la unilateralitat és política, a nivell internacional nosaltres no ens espera ningú, però tampoc no tenim mal encarat el discurs, i el resultat final, al capdavall, com sempre, dependrà no només de què fem, sinó de com ho fem i sobretot de com ho justifiquem i com ens presentem davant del món. Jo crec que en aquest sentit les coses, el lema de la manifestació és a punt, les coses no sé si estan a punt, però home, estan bastant bé, eh? Jo no sé de quants de vosaltres sereu independentistes des de sempre, però jo que sí, les coses van molt ràpides. Parlem més tard. Moltes gràcies.